Vols perdre pes i el primer que penses és què he de deixar de menjar. Fer dieta és com intentar conduir amb el fre de mà posat. Substituir amb consciència és com agafar el volant amb llibertat, sense prohibicions, sense culpa, perquè el teu cos no vol una cel·la, vol una brúixola. Imagina't una alimentació que no et castiga sinó que et guia, sense comptar calories ni patir cada cop que obres la nevera, sense triar entre menjar o viure. Perquè quan menges des del coneixement no necessites restricció, necessites claredat. El teu cervell no entén de càstigs, entén de plaer, de repetició, de seguretat. Cada cop que et prohibeixes un aliment, augmenta l'ansietat. I quan cedeixes, arriba la culpa. És un cicle, però es pot trencar. No es tracta de deixar aliments, sinó de substituir amb intel·ligència. T'encanta la xocolata? Escull-ne una amb 85% o més de cacau. El gust és més intens i el sucre molt menor. Et ve de gust pa? Tria'n un integral autèntic, de massa mare o fins i tot de civada. No pots viure sense patates fregides? Fes-les al forn, amb moniato i espècies. Tindràs el cruixent que busques sense l'excés d'oli. És més fàcil del que sembla, però has de començar pel canvi de mentalitat, no pel menú. Deixa enrere la culpa i escull des de la llibertat. Els resultats reals no comencen al plat, comencen dins teu. I si vols que t'acompanyi a fer aquest canvi, només m'ho has de dir.